Trias, estic aquí en representació de les entitats Català CTS. En primer lloc, podem votar la nostra participació dintre de l'elaboració del pla, però sí que ens agradaria dir 4 cosetes. En relació al mateix, creiem que hem de tenir molt definides quines són les polítiques en matèria de salut pública que volem executar. Perquè si ho tenim identificat ho podrem portar a terme o almenys ho podrem intentar. Pensem que és bàsic i fonamental la igualtat d'oportunitats de la nostra sanitat i per això considerem imprescindible la participació de la ciutadania. Hem de fer veure que el repte civilizatiu ha de ser comú. Parlant del tema dels professionals, pensem que no hem de deixar de posar com a hilo vertebrador de tenir cura dels nostres professionals, tenir cura de les seves condicions de treball, de la seva salut laboral, de la seva prevenció i, per suposat, d'un salari dignes. Per tot això és necessari dotar el sistema de recursos necessaris. Hem de revertir l'infrafinançament crònic, que avui parlàvem d'això, i amb el tema aquest d'infrafinançament crònic sí que volíem deixar clar que en aquest moment estem invertint, o sigui, amb les dades que tenim fins ara, el tema de la cua de la comunitat autònoma de l'estat espanyol en la inversió per càpita, juntament amb Madrid, i si posem com a exemple qualsevol país de la Unió Europea, estem en inversió 5 vegades inferior a Dinamarca, 3 vegades inferior a França, per sota de Portugal, a l'altura de Lituània, Estònia. Per tant, pensem que si volem fer una transformació del sistema és imprescindible això, o sigui, si no dotem el sistema del finançament adequat, serà totalment impossible per molts reptes que vulguem fer poder-lo portar a terme. Nosaltres no podem deixar de dir, i aprofitar la reunió d'avui, per dir que nosaltres com Català CTS, el nostre sindicat Marisa, amb una ideologia molt clara, que era la de sempre la sanitat ha de ser 100% pública i que la seva gestió ha de ser 100% pública, perquè creiem que és la millor manera d'aconseguir els reptes objectius que avui hem volem posar. Hem de començar a acabar amb la implementació del sistema per poder-lo fer millor. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Està clar que els temes del finançament ha de ser un tema clau del debat de l'infrafinançament de tot aquest període. També la salut pública i quina és la seva abast en totes les polítiques, no? I està clar que el model de governança i el model de funcionament també sortirà. Per tant, tot aquest debat segur que hi ha de ser i serà enriquit amb les aportacions de tots vosaltres. Per tant, portem que això sigui una part del debat formal.